benvingudes i benvinguts una setmana més al canal del Mas de les Garroferes. Jo sóc Alba i en el vídeo que vos portem avui anem a ensenyar-vos la nostra càmera de fotoparament. Millor dit, què captem amb la nostra càmera de fotoparament. Farà uns mesos vam decidir comprar una d'aquestes càmeres que es poden deixar a l'aire lliure, són estanques, no els entra l'aigua i capturen imatges tant de dia com de nit. L'hem anat canviant de lloc perquè volíem saber quins animalets tenim per ací pel mas. Bé perquè són nocturns i no es deixen veure a simple vista o bé perquè no s'apropen als humans. Hem captat poques imatges perquè hem decidit no posar-los menjar, ja que si el fiques menjar i s'acostumen als humans, després els estàs ocasionant un problema. Aleshores hem preferit que siguin ells els que passen per casualitat per davant de la càmera. I ara vos ensenyarem algunes d'eixes imatges que hem captat. Anem? Fons d'este bancal. Així està. Ai, ja ens ha detectat. Ara eixirem a la foto. Parat. A veure. Ja diu. A veure què n'hi ha. 61 elements. El primer som nosaltres. Borrar. I el segon també som nosaltres. Borrar. I este ja, a veure. Oh, conill. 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 Conills. Vaig a canviar-la de lloc. Més forats de conill. Per tot arreu. Conills, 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 conills. I ara mirarem on posem la càmera. Mireu, ahí se veu el mas. Les parets que estan de boniques. Este portell que l'haurem d'arreglar el dia 4. Així este lloc la tornarem a plantar. A veure. A la soca d'este pi. Així baix. A veure em puc posar mòbil per a que s'aguante. Així. Per exemple. Esta soqueta me l'aguantarà. Sí. Mireu, així n'hi ha una espècie d'encreuament de caminets. Se veuen? Crec que sí. Així vam captar un dia a la Rabosa. I ara deixaré així la càmera. A veure si captem alguna cosa més. O la Rabosa. Però alguna cosa que no siga un conill. Així està. Ara posaré per baix
la soca. Costa un poc, que està dur. Perdoneu, que estic així baix esperant a que passen els 25 segons de la gravació i no es veu res més que un conill fer un forat. Eliminat. El conill a tota hora. Conill corrent, conill quiet, conill. Bé, ho deixarem així. Ara la tancaré. Ai, tenim, des que li donem el mode fotografia, 15 segons per a fugir. Esperem que vos hagi agradat molt el vídeo i que continueu seguint-nos, perquè en este canal vos anirem ensenyant totes les imatges que capte la nostra càmera de fotoparament. Ara la tenim a un arbre esperant que vingui a visitar-nos un mussol, no sabem si vindrà o no, però, entretant, ve o no ve el mussol, gràcies per estar ací i ja sabeu que podeu prémer el botó de m'agrada del vídeo o subscriure-vos al canal. Adeu!